Canviem de qüestió. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, s'ha reunit aquest matí amb una trentena d'alcaldes de grans ciutats de l'Estat per continuar reclamant ajuda al govern central. Ara la reclamació municipal passa per 5.000 milions d'euros d'injecció per fer front a les despeses provocades per la pandèmia i 1.000 milions més per pal·liar les pèrdues en el transport públic. Pellicer critica que l'Estat ha fet desaparèixer milers de milions del fons de contingència previst. En principi hi havia aquests 3.000 milions, després ara en aquesta proposta del govern han decaigut. Per tant, hem de veure per què ha passat i hem de continuar demanant que hi hagi 5.000 milions per repartir per càpita en els ajuntaments de l'Estat. Simplement és això. Per tant, és necessari per fer front a la situació que tenim financera de menys ingressos per part dels ajuntaments. I, per altra banda, el transport és el mateix. Van separats, són que haguessin dues partides econòmiques importants.